Bona tarda. Les persones que no compleixin l'ordenança per a la convivència democràtica hauran de fer treballs socials en comptes de pagar una multa com fins ara. És una de les novetats que incorpora la normativa que avui, aquesta tarda, aprovarà el ple. Ara els ho expliquem. Abans repassem d'altres temes el sumari de titulars. En el ple d'aquest dijous està prevista l'aprovació inicial del Pla de Reducció del Soroll 2014-2018. El document inclou un seguit de propostes de millora en funció del mapa estratègic de soroll i el mapa de capacitat acústica. Pedro García és la tercera baixa del Terrassa després de les d'Oriol Dot i Gallar, segons s'ha fet oficial al club. El davanter no ha acceptat la renovació i la propera temporada se'n podria anar al Badalona o a la Muntanyesa. Aquest dimecres, la nova Jascava ha acollit la 21a edició de la Nit del Misteri, una de les grans vetllades literàries de la ciutat. El Premi de Novel·la d'Intriga Ferran Canyameres ha quedat desert. La nova ordenança per a la convivència democràtica també contempla la creació d'un Consell Ciutadà que avaluarà el compliment de la normativa i que les hores de compromís social s'adaptin a la tipologia de la falta. Terrassa tindrà una nova ordenança per a la convivència democràtica que substituirà l'antiga norma del bon govern i la convivència que regula l'utilització de l'espai públic. El nou document que aquest dijous aprovarà el ple avança en els valors de la corresponsabilitat amb l'administració, la participació ciutadana i el compromís d'unes relacions veïnals centrades en el respecte als drets democràtics i al bé comú. L'ordenança el que està establint és fonamentalment quines són les obligacions de l'administració pública en relació a aquest bé comú, per tant, el dret a la ciutat i aquest espai públic que té el conjunt de la ciutadania, tothom que vivim i treballem a la nostra ciutat, i quines són les garanties democràtiques per les quals hi hagi un espai de convivència, un espai de relació i, per tant, un compromís i una corresponsabilitat per part de tothom. Una de les novetats és que les possibles sancions per l'incompliment de l'ordenança es pagaran amb hores de compromís social. Aquella persona, doncs, que ha fet un mal a aquest espai públic o ha trencat aquesta convivència per part de tothom, doncs haurà de reposar això, doncs, amb aquest retorn de cara a la ciutadania. Per tant, hi ha aquest compromís respecte a la societat o a la ciutat. L'altra novetat és la creació d'un Consell Ciutadà de Convivència Democràtica, un òrgan presidit per la síndica de Greuges i format per representants d'entitats i persones a títol individual. Aquest Consell avaluarà el compliment de la normativa i el seu desenvolupament, així com que les hores de compromís social s'adaptin a la tipologia de la falta. L'objectiu de la nova ordenança, en la qual hi han fet aportacions nombrosos col·lectius de la ciutat, és garantir l'expressió democràtica a la ciutat, fomentar la convivència i garantir l'espai públic com a bé comú de tothom. El ple d'aquest dijous també ha d'aprovar el Pla Inicial de Reducció del Soroll 2014-2018, que substituirà el vigent. El document proposa mesures per reduir el soroll, com l'ús d'asfalt sonoreductor, reparar el paviment en mal estat o limitar el pas de vehicles en algunes vies. Aquest dijous està prevista l'aprovació inicial del Pla de Reducció del Soroll 2014-2018. El document substituirà el vigent des del 2007 i inclou un seguit de propostes de millora en funció del mapa estratègic de soroll i el mapa de capacitat acústica. En principi, el document no aporta gaire res de nou, més enllà de que el principal motiu del soroll és el trànsit. Els problemes es concentren sobretot a les principals avingudes, però també en carrers com el Topeta, Masadell i Sant Antoni. Un altre dels aspectes que el pla deixa constància és que la situació del soroll ha millorat en comparació al 2007, especialment als llocs on darrerament ja s'ha actuat amb criteris mediambientals. Un exemple evident és l'eliminació de llambordes a gairebé tots els carrers on encara n'hi havia. S'han analitzat diferents actuacions fetes en els darrers anys i es comprova que, diguem-ne, actuar i determinades actuacions milloren substancialment la qualitat acústica d'aquella zona i de tota Terrassa en general. Això, com que no partim de zero, sinó que ja venim d'una feina prèvia, doncs això ens va molt bé per determinar les actuacions que s'han de fer en el futur.
El document proposa mesures per reduir el soroll, com l'ús d'asfalt sonoreductor, reparar el paviment en mal estat, limitar el pas de vehicles en algunes vies i les més conegudes com fomentar el transport públic i la bicicleta, augmentar les places d'aparcament o renovar la flota d'autobusos. Després de l'aprovació inicial, el pla de reducció del soroll es sotmetrà a exposició pública i presentació d'al·legacions. Tindrà una aplicació directa en la redacció del nou pla de mobilitat 2015-2020. El candidat madrileny a liderar el PSOE, Pedro Sánchez, ha presentat aquest dimecres a Terrassa el seu projecte. La consulta a la militància es farà el 13 de juliol. Sánchez ha parlat de federalisme, de la relació entre el PSOE i el PSC i ha tingut paraules d'elogi per a Pere Navarro. Pedro Sánchez, candidat a la Secretaria General del PSOE, ha visitat aquest dimecres Terrassa per presentar el seu projecte als militants de la Federació Vallès Oest. Pues mi candidatura es la del trabajo humilde, la del sacrificio y la de la confianza en que estamos ante un momento histórico y de que el socialismo va a salir bien de esta prueba y que lo vamos a hacer como sabemos hacerlo los socialistas, con democracia, con participación. Sánchez ha fet una crida per liderar des de la base el canvi històric que necessita el partit i ha defensat el model d'estat federal. Soy socialista por los cuatro costados y no entiendo el socialismo sin el federalismo. Soy socialista porque soy federalista y soy federalista porque soy socialista. Creo que es la única alternativa a la convivencia, a la concordia necesaria entre los pueblos de España. El candidat madrileny també s'ha referit a la relació del PSOE amb el PSC. Creo que somos dos partidos hermanos. Creo en el perfil propio, en el discurso propio que tiene el PSC. Hay muchas más cosas que nos unen de las que nos separan. Hay en algunos puntos en los que discrepamos, por ejemplo, en la cuestión del referéndum, pero sí que es verdad que todos estamos de acuerdo en que es necesaria una gran reforma constitucional y en que es necesario un gran acuerdo que de verdad garantice la convivencia. En aquest sentit, Pedro Sánchez ha destacat la tasca feta per Pere Navarro al capdavant dels socialistes catalans. Y sobre todo recordar la figura de un gran político al que yo admiro, y es a Pere Navarro, que desde luego tiene todo mi reconocimiento, porque en un momento tan difícil para la política catalana como hemos vivido en estos últimos años, pues ha habido una bandera que ha sido la de la convivencia, la de la concordia, que ha liderado precisamente una persona de esta localidad como es Pere Navarro. El període de recollida d'avals finalitza aquest divendres. La consulta a la militància es farà el 13 de juliol. El Congrés Federal Extraordinari del PSOE tindrà lloc el 26 i 27 de juliol a Madrid. Els participants de la novena promoció del Pla de Transició al Treball dins de la modalitat dels programes de qualificació professional inicial han rebut aquest dimecres els diplomes que acrediten la seva formació. Ha estat en l'acte de cloenda celebrat al Vapor Universitari i que ha comptat amb la participació del regidor d'Educació, Manel Pérez. El curs té dos grans objectius: afavorir la continuïtat formativa i l'assoliment de la qualificació professional a nivell d'auxiliar en l'àmbit de l'hostaleria i en treballs de fusteria i instal·lació de mobles. I els artistes se'ls hi valora i, per tant... No deixem l'àmbit de l'educació perquè els alumnes de segon de batxillerat de l'Institut Can Jofresa han celebrat aquest dimecres una festa de cloenda de la promoció 2012-2014. Un exalumne del centre, actualment estudiant de Medicina, els ha explicat quins reptes acadèmics i professionals es trobaran i els ha facilitat algunes eines per encarar-los amb entusiasme i il·lusió. L'acte, marcat dins de les activitats de la Mostra del Coneixement, ha tingut lloc a la Biblioteca de l'Institut Can Jofresa i ha comptat amb l'assistència del regidor d'Universitat i Societat del Coneixement, Juan Antonio Gallardo. Especial. I ho fem amb els seus principals protagonistes en ajudar-nos a acostar el coneixement. Com cada any, i ja en van nou, els ciutadans interessats en la Unió Europea poden endinsar-se en la Unió Econòmica i Política dels 28 estats independents gràcies al curs que organitza l'Ajuntament i que comença dimarts que ve. Dimarts que ve s'inicia la novena edició del curs d'estiu sobre la Unió Europea, que se celebrarà durant el mes de juliol a la Biblioteca Central de Terrassa.
El curs és gratuït i s'adreça a aquelles persones que vulguin conèixer els seus drets com a ciutadans de la Unió Europea i analitzar la situació que vivim actualment de la mà de diversos experts que parlaran d'Europa des de diferents punts de vista i motivaran per a reflexionar sobre les qüestions europees més actuals. El programa està format per 4 sessions que tindran lloc els dies 1, 8, 15 i 22 de juliol, de 6:45 a 8 del vespre. El curs començarà dimarts 1 de juliol amb una presentació a càrrec del regidor de Relacions Europees i Internacionals de l'Ajuntament de Terrassa, Juan Antonio Gallardo, i continuarà amb la conferència Transcendència i percepció del vot a les eleccions europees de la mà del redactor d'Informació Política i Anàlisi Electoral de La Vanguardia, doctor en Ciències de la Informació per la Universitat Autònoma de Barcelona i professor de Periodisme de la Pompeu Fabra, Carlos Castro. El dimarts 8 de juliol, la professora de Dret Internacional Públic de la Universitat Autònoma de Barcelona, Susana Beltrán, parlarà dels primers resultats de la iniciativa ciutadana europea. El curs continuarà dimarts 15 de juliol amb la conferència sobre la Unió Europea a l'Espai Mediterrani a càrrec d'Anna Terrón, representant especial i portaveu del Secretariat de la Unió pel Mediterrani. La formació acabarà dimarts 22 de juliol amb el discurs de Lina Pilup sobre la nova Europa resultant de les eleccions de 2014. Per assistir al curs cal formalitzar la inscripció gratuïta abans del divendres 27 de juny per internet, presencialment a les oficines d'atenció ciutadana de cada districte o per telèfon. En acabar el curs es lliurarà un certificat d'assistència atorgat per l'Ajuntament de Terrassa i l'Oficina del Parlament Europeu a Barcelona als inscrits que acreditin un mínim d'assistència a 3 de les 4 sessions. Com ja és habitual, els dies 25, aquest dimecres a la tarda, la comissió del 8 de març ha convocat la concentració ciutadana contra la violència masclista al Raval de Montserrat. Nombroses persones s'han concentrat davant de l'Ajuntament de Terrassa per denunciar aquesta xacra social que en el que portem d'any ja s'ha cobrat 29 víctimes mortals a Espanya, 6 d'elles a Catalunya. L'acte ha començat amb la lectura d'un manifest exposant la situació actual de les persones afectades per aquest tipus de conductes i reclamant més mesures de prevenció i protecció. Tot seguit s'ha fet un minut de silenci en record de les víctimes. A la concentració s'hi ha pogut veure la responsable municipal de Turisme, Teresa Casals, i també a la regidora del grup municipal de Convergència, Cristina Valverde. L'Assemblea Nacional Catalana ja té nou local, és el número 104 del carrer del Nord i s'ha inaugurat aquest dimecres amb la presència de la presidenta de l'ANC, Carme Forcadell. A banda de Forcadell, en l'acte també ha intervingut Margarida Boada, coordinadora de Terrassa per la Independència, l'Assemblea Local de l'ANC. La inauguració ha fet petit el local i molta gent l'ha hagut de seguir des del carrer a través d'altaveus. El nou local, que és operatiu des de fa unes setmanes, obre de dilluns a dissabte de 6 a 8 de la tarda. S'hi poden tramitar adhesions, comprar merchandatge o sol·licitar informació. També apuntar-se a la convocatòria per l'11 de setembre per participar a la Cadena Humana Barcelona. A Terrassa, l'Assemblea Nacional Catalana té avui 700 socis i més de 3.000 participants. I després també, una mica, que deriva dels socis, perquè com sabem... Bé, de tota manera... Moment per als esports, el Terrassa va perfilar la plantilla de cara a la propera temporada. Pedro García no continuarà al club. Sí que ho faran David Batanero i Sergi Pérez. El tècnic Pirri compta actualment amb 16 jugadors per afrontar la propera temporada. Pedro García s'ha convertit en la tercera baixa del Terrassa Futbol Club, segons ha fet oficial el club agarenc, després de les d'Oriol Dot i Gallar. El davanter no ha acceptat l'oferta de renovació i Badalona o Muntanyesa són les seves principals destinacions de cara a la propera temporada. Qui sí continuaran seran David Batanero i Sergi Pérez. El migcampista de Sallent, després d'una estira i arronsa amb el club agarenc per la proposta econòmica que li havia ofert, ha arribat finalment a un principi d'acord per continuar una temporada més. De l'actual plantilla, només falta resoldre el futur del defensa Àlex Alba, que podria fitxar pel filial del Sabadell. El Terrassa també ha comunicat que el porter Jaume Bracons serà cedit al Montcada, equip que milita la primera catalana, mentre que falta per saber la destinació de Juancho. Amb Batanero i Pérez, el tècnic David Pirri compta actualment amb 16 jugadors per afrontar la propera temporada. 13 de l'actual plantilla, Àngel Pérez, que torna a la seva sessió al Mollet,
i els únics dos fitxatges fins ara. El porter Eric Ayala, procedent del Cerdanyola, i el lateral dret Guille Ramon, de l'Europa. Els parlem ara de Cuques de Llum, un equip terrassenc que participarà a la Transpir, la prova que travessa els Pirineus en BTT i que comença diumenge. Hauran de fer uns 100 quilòmetres diaris durant 7 dies. Fa uns mesos els parlàvem d'un grup de ciclistes terrassencs que es van animar a participar a la Titan Desert, una de les proves més dures en BTT. Ara ens fixem amb l'equip Cuques de Llum, també de Terrassa, que participa per primer cop a la Transpir i que demostra el creixent interès que hi ha per aquest esport a la ciutat. Aquesta vegada els 700 quilòmetres al desert es traslladen a la muntanya. La Transpir es disputa del 29 de juny al 5 de juliol i és una travessia que creua de punta a punta als Pirineus, de Roses a Hondarribia. Hi ha 7 membres del Cuques de Llum que afronten aquest repte després de 8 mesos de preparació guiats per un entrenador. Per tots aquest és potser el repte més gran, no? O sigui, el fet de que sigui una prova per etapes, de que sigui una prova molt llarga, la primera setmana de juliol, on podem trobar-nos pues, al Pirineu condicions climatològiques adverses, molt variades, podem passar de calor a fred, podem passar de pues, bueno, moments complicats, però realment sí que és una de les proves més dures a les quals ens enfrontem. No? El repte més important pues, serà durant les hores de que potser fa més calor, pues, estar pujant ports de muntanya pues, és unes condicions que es fan realment dures, no? Especialment quan ja portes 80 quilòmetres a les cames i ja veus que encara queden 30 o 40 per acabar. La novetat d'aquest any és que la Transpir es recorre en 7 etapes en lloc de 8. Són uns 100 quilòmetres diaris amb desnivells positius acumulats que s'acosten als 3.000 metres. Bueno, d'entrada, pues, quan et planteges el repte, d'entrada l'objectiu número 1 és acabar-ho, és ser possible completar totes les etapes sense haver d'abandonar cap etapa. Aquest és el principal repte que ens hem marcat. Lògicament, aquesta és una prova que ja van equips professionals també, i llavors els equips professionals, doncs, el seu repte és fer-ho en menys de tantes hores. Estem arribant a un moment de confiança en el fet de que, bueno, de que creiem que ja han passat els moments pitjors de més càrrega, de més fatiga, de més cansament, i jo crec que ara arribem a un moment que jo crec que tots set estem preparats a no sobradament, però sí que crec que amb la confiança suficient com per afrontar un repte com aquest. El circuit porta això també, ombres, no? El jurat ha declarat desert el 23è Premi de Novel·la d'Intriga Ferran Canyameres. La nova Jascaba ha acollit aquest dimecres al vespre la Nit del Misteri, en el transcurs de la qual s'han lliurat el Ferran Canyameres de narracions curtes al Maria Rovira, al Montserrat Oller i l'Enric Gall. El 23è Premi de Novel·la d'Intriga Ferran Canyameres ha quedat desert perquè cap dels 17 originals presentats s'adiuen amb el tema proposat ni assoleixen la corresponent qualitat. Així ho ha exposat el jurat aquest dimecres al vespre a la Nova Jascaba en la 21a edició de la Nit del Misteri, una de les grans vetllades literàries de la ciutat. D'altra banda, l'edició 26 del Premi Ferran Canyameres de Narracions Curtes, al qual s'hi presentaven 42 originals, ha estat per Cors de Pedra i Ànimes de Fusta de Montserrat Torres, que s'emporta els 800 euros de premi cap a Lleida. El 20è Premi Maria Rovira de Narracions Curtes pels alumnes de 14 a 16 anys ha estat per Quelcom fa pudor de Sucarrim, de Martí Casals, de Barcelona. El jurat ha atorgat un finalista en aquesta categoria per Pànic a mitjanit, de Meritxell Nico, de Castelló, però en canvi ha declarat desert el premi en la categoria d'alumnes d'ensenyament secundari de 17 a 19 anys. La 13a edició del Premi Maria Montserrat Oller de Narracions Curtes per alumnes de 5è ha estat per El misteri del meu cognom, de Joan Salvatella, mentre que el premi pels alumnes de 6è se l'han dut a Nabuc per Tortura d'aràcnids, tots dos alumnes de la Tecnos i que han destacat entre els 41 originals presentats. El 10è Premi de Poesia Enric Gall, amb 13 obres presentades i dotat amb 600 euros, ha estat per Teresa Serranià pel seu poemari Misto Espantat. En l'acte organitzat per Òmnium Cultural s'han condemnat els últims atacs al català i s'ha recordat el dret a decidir en un país normal, lema de la campanya de l'entitat cultural. Aquesta feina de treballar per anar endavant culturalment
sabem que en aquests moments passa per aconseguir l'exercici d'expressar la nostra voluntat a les urnes el dia 9 de novembre i després seguirem treballant amb tota normalitat en un país que ja finalment haurem aconseguit que sigui normal. Els països són la voluntat, l'expressió de la voluntat majoritària. Així ha de ser en democràcia i jo espero que també sigui així i que arribem a tot això des de la convivència, des del respecte, que penso que són els grans valors que també tenim com a societat. L'acte ha comptat amb el quadre de veus de Ràdio Municipal de Terrassa, que ha interpretat un fragment de la novel·la titulada El professor de Coïmbra, de Francesc Planes, editada per Pagès Editors i guanyadora del Ferran Canyameres de l'anterior edició. El saxofonista Guim García Balàs i el pianista José Alberto Medina han posat la banda sonora a ritme del millor jazz. Doncs amb la nit del misteri posem punt i final a l'informatiu migdia d'avui dijous. Ja saben que poden seguir l'actualitat de la ciutat a la Ràdio Municipal de Terrassa, al terrassadigital.cat i també a les xarxes socials. Moltes gràcies i que acabin de passar una molt bona tarda. Adéu-siau.